Hola, imatges de tardor per aquest divendres, dia de Tots Sants. Un dia de tardor, però, sense precipitacions. Com a molt hem tingut algun plogim de caràcter molt feble a la zona del Pirineu. Avui amb temperatures que ja han estat més baixes arreu del país, màxima de 21 graus a la ciutat de Barcelona, també a Girona, i 22 graus a Tarragona i a la ciutat de Lleida. Temperatures que demà podran pujar una miqueta. En conjunt avui, de nou, un dia amb aquests núvols que anaven circulant d'oest a est, també amb alguns núvols baixos una mica més compactes i a hores d'ara pendents d'aquesta àrea de nuvolositat que durant aquesta propera nit i matinada arribarà a Catalunya i podria portar de nou alguns plogims de caràcter feble. De cara a aquests propers dies, pocs canvis. Continuem parlant del pas d'aquests sistemes frontals poc actius, però que a estones sí que deixaran de nou aquest cel més ennuvolat i aquests plogims que en conjunt es mantindran força febles. Demà tindrem un dissabte també bastant variable, matí més assolellat, tot i que tindrem encara alguns intervals de núvols, sobretot a les comarques del nord del país, amb alguna precipitació a la zona del Pirineu, en conjunt d'intensitat feble, i de cara al final del matí, sobretot durant la tarda, la nuvolositat anirà en augment en conjunt i també esperaríem precipitacions en d'altres sectors del nord-oest de Catalunya i fins i tot de les comarques del sud. Precipitacions que de cara al vespre podran arribar en d'altres sectors del territori. Demà amb una cota de neu que al Pirineu baixarà fins als 2.100 metres. Com dèiem, també amb temperatures una miqueta més altes de cara a demà, tot i que podran baixar una mica al centre del dia a l'interior de la meitat oest i en predomini del component sud a la zona del litoral i del component sud i oest a les comarques de l'interior del territori. De cara a mitjà termini, destacar sobretot a la jornada del diumenge el vent de component oest que reforçarà sobretot a cotes elevades i també a la meitat oest i sud de Catalunya. Cops forts i puntualment molt forts de vent, amb temperatures que podran baixar una miqueta i amb un dilluns que en conjunt es mantindrà més assolellat, tot i que de nou la nuvolositat augmentarà durant la tarda. Això és tot de moment des del Servei Meteorològic de Catalunya.